el doblatge, complementant la resposta del Carles, jo crec que el doblatge en castellà, evidentment, ha tirat enrere, no va agradar del tot. Després la gent també s'acostuma i ja no se'n parlava tant del doblatge quan ja havien començat els capítols, però sí que és cert que no estava del tot ben acabat. Sí, passen moltes coses, és un entramat molt complicat, i me'n recordo quan vaig llegir el guió vaig dir com ha sigut capaç el Julio d'escriure una cosa tan enrevessada. Home, estava ja a un bar amb uns col·legues, la veritat és que flipant, va ser un partidàs, una classe, molt maco, no? Futbol maco. Jo no sóc un fanàtic de les banderes i de tal, sóc del Barça, però quan veus un partit de tanta categoria, no? Jugant tan bé, no? Tan equip, no? El món ha canviat no només en l'esport, sinó en tot. Abans no sabíem res dels oponents, ja no sabem tot. Hi ha drons, graven des de dalt, ho veus tot, i amb la medicina el mateix, en les recuperacions, en la rehabilitació, amb tot. Tot això està molt bé. És a dir, nosaltres jo ara podem tenir, crec tots els entrenadors del món, tots els equips del món, podem tenir 200 milions de dades. Amb el futbol les dades en tenim moltíssimes, però jo no utilitzo les que m'interessen. Ja sobresortíem bastant per sobre de la mitja i bueno, fins que vam deixar de créixer i vam acabar amb l'alçada que tenim avui en dia. Sí, l'alimentació sempre ha sigut important per nosaltres a casa. Els nostres pares sempre ens han donat molt bé de menjar, no ha faltat mai menjar a la taula i molt important pel creixement nostre com a persones.